L'Esport Club Granollers va debutar diumenge amb victòria a Primera Catalana, imposant-se al Municipal de Palamós per 1-2. Els de David Vilajoan han començat la temporada amb bon peu, amb una actuació excel·lent a la primera meitat i una segona part que s'acabaria complicant. Pol Fernández, el 14, obria la llauna pels granollerins amb un llançament ras des de fora l'àrea. Un gol que va esperonar els de Vilajoana, que 4 minuts més tard ampliaven l'avantatge amb el 0-2, obra de Guillem Ruiz. Sí, la primera part ha estat força bona, tot i així hauríem d'haver acabat de rematar i de decidir el partit, no pots deixar obert. He tingut oportunitats per fer un tercer que ens hagués donat més calma, perquè evidentment un 0-2 és molt enganyós, perquè com tal i com ha passat et fan un gol i llavors ja patir, ells han bolcat. Nosaltres no hem mantingut la pilota, no hem fet dues passades seguides, llavors depèn molt de l'encert que tinguis defensivament. I és que a la segona part el panorama de partit va canviar radicalment, amb el Palamós abocat a l'atac intentant capgirar el resultat. Al 65, Adrián Antequera feia pujar l'1-2, que apretava encara més el partit i posava contra les cordes els granollerins. El Palamós va disposar d'ocasions per empatar, però la defensa va saber aguantar fins al xiulet final de l'àrbitre per assegurar els primers 3 punts de la temporada. Uns segons 45 minuts que no van agradar gens al míster dels granollerins. No, jo crec que ens hem fet cagarrines. Jo crec que a la segona part hem perdut el control, ens cremava la pilota, ens hem precipitat. Bé, els nervis de la primera jornada, veure que l'equip t'apreta, que et fan un gol, que qualsevol errada et pot costar un empat. Lògic, també són xavals joves els que tenim i evidentment la pressió també apreta i vaja, és el que ha passat. Quan perds el control t'arrisques a que et remuntin els partits i això és el que hem d'aprendre. Reforça la feina que estem fent, als jugadors els donarà confiança per seguir treballant i evidentment l'aprenentatge, que encara ens falta molt per millorar, sempre és molt millor sumant de 3 en 3. Si és així, benvingut. I el que hem de fer, també una part important d'aquest equip, és saber competir i avui hem sabut competir amb un bon equip i amb un equip que la segona part ens ha posat les coses molt difícils, però hem sabut defensar i això també diu molt dels xavals, que quan s'han d'apretar les dents doncs ho fem i en traiem un partit positiu. La propera setmana, concretament el proper diumenge a les 12 del migdia, l'Esport Club Granollers debutarà a casa davant un Vic Unió Esportiva que va obrir la temporada amb una golejada al Mataró per 5-0. Un resultat que posa sobre avís els de David Vilajoana.